van ser impressionants per uns trepitgeus que sí havien comès. No tardaren en ficar-se del convent en el que es trobaven reunits embotellant aigua del Carme. Avui en dia, buscats encara per la Guàrdia Civil, sobreviuen com a verbeneros de alto standing. Si te'ls trobes i tens ganes de juerga, potser pugues contratar-los per 4 quintos i unes braves. Se fan dir Peret i Marieta. Bueno, pues muy buenas nits, pensioqueros i pensioqueres. Som Peret i Marieta, Peret soc jo, Marieta és la que porto els collons per compondre les cançons i la que esteu fumant durant tota la nit, senyors i senyors. Anem a fotre una mica de festa, a veure si és possible. I anem a cantar una cançoneta dedicada a dos tipus que van vestits de color verd i que pel nostre entendre els civils no tenen res. Senyors i senyors, són dos que van de verdet. Diuen ja fills que no és civils no tenen res. Corren a tot arreu en aquest superhome trobo més bons que ells. I com jo sabem que fer se dediquen los cantos de la peña del barrio. Son bons coneixedors un dia de primavera que volien voler com lengües anar a un bosque a dormir en la natura en un porro. No dices que aguantarme, no dices que aguantarme, no dices que aguantarme, me escuché, aguantarme, cuando tiempo te bailo, cuando suena la voz, y el poco tiempo te baila, cuando Laura no para, me cambió el minuto, cuando Laura la para. A venderlo a los aires del al centro de la bella, al centro federal, como de la novela, en los tres de la guerra, donde gira correa, a los aires del al centro de la bella.
l'umanitat s'encola, que és venir d'extinció.